Què tal estan? Benvinguts una setmana més a l'anàlisi del programa de debat de Telesafor i Ràdio Andia Ser. Avui ens centrem en una qüestió que realment és eh, algo polèmica perquè realment estem parlant d'un retard de prou de mesos. Eh, parlem d'un assumpte relacionat amb sanitat i en aquesta construcció ja finalitzat, evidentment, aquesta infraestructura, aquesta important infraestructura per al districte de Roig de Corella, es parlen, com no, d'aquest centre de salut integral de Roig de Corella. Estem parlant d'un retard recordem, en, en, un inici, en un inici es parlava del mes d'abril, inclús maig, que pogués estar, en qualsevol cas, a, abans de les eleccions municipals, que ja van ser en el mes de maig, evidentment, i avui anem a recuperar aquest assumpte per veure exactament quin són, quina és la problemàtica, què és el que està passant exactament per a aquesta important infraestructura per a Gandia i per al districte de, de Ros de Corella no estigui encara en funcionament. Anem a passar ja a presentar a la taula de convidats que contem, com sempre, en representar en aquest cas, de Vox Gandia, en aquest cas, Manuel Millet. Gràcies. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies per convidar. També contem la presència, en este cas, de David Ronda, coportaveu del grup municipal del Partit Popular. Gràcies, David, per estar amb nosaltres. a vosaltres. I enhorabona per circumstàncies ja, digam, de caire personal. Gràcies. També contem la titular de l'àrea de Sanitat i de Polítiques Saludables, en la senyora Liduvina Gil, del Partit Socialista. Gràcies, Liduvina, per estar amb nosaltres. Moltes gràcies per convidar-nos. I repetís de nou, suposo que li va agradar la primera vegada, per això torna a repetir en este cas la senyora Esther Sapena, regidora, recordem, i en este cas representant de Compromís Més Gandia. Gràcies, Esther, per estar amb nosaltres. A vosaltres, per convidar-nos. Anem a anar uns minutets a publicitat i tornem de seguida. me esa cuestión que se había propuesto al inicio de, de este programa, el Centro de Salud Integral de Ross de Corella y ese retard, que es una, una evidencia. Nema, por también, ¿qué es lo que está pasando en esta importante infraestructura para Gandía? Y sobre todo, eh, ya fue en una eh, primera lectura del, del que pudo haber pasado en este asunto, en centremen el señor Manuel Millet, al respecto de, de esta importante infraestructura para la Ciudad de Gandía. Eh, bueno, eh, sí, es cierto que yo entiendo que es una infraestructura muy importante. El edificio, la verdad, es que ha quedado precioso, es decir, arquitectónicamente entiendo que es una maravilla, eh, no tengo nada que oponer al respecto. Eh, en cuanto al retraso, pues hubiese sido, me imagino que para el gobierno municipal estupendo poderlo inaugurar antes de elecciones. Pero me imagino que han habido problemas para que eso no pudiera ocurrir, pero en cualquier caso me imagino que se hará en breve. A nosotros en realidad esto no es lo que nos preocupa. Nosotros nos preocupa es que la, la atención sanitaria que reciban eh, las personas que allí se acerquen eh, tengan los mismos problemas que están teniendo actualmente, eh, como por ejemplo que llamas por teléfono para concertar una cita y no, no se ponen al teléfono, o por ejemplo, eh, te dan cita para ver al, al médico de cabecera al cabo de dos o tres semanas o incluso un mes y luego pues, si tiene que haber alguna intervención quirúrgica o de un especialista, la cosa se puede demorar incluso años. Es decir, existe, entiendo, una especie de maltrato al, al, al paciente eh, que no es responsabilidad, evidentemente, del Ayuntamiento de Gandía, mm, es responsabilidad del, del Gobierno, en definitiva, de, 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 de España, ¿no? que hemos tenido estos últimos años y que se traduce también en un maltrato a, a la, al sector médico y a todo el sector del personal sanitario que atiende estos centros, que se ven totalmente agobiados por la carga de trabajo que llevan encima. Eh, en vez de atender a 20 pacientes en una mañana, pues resulta que tienen que atender a 50. Eh, después no se ven compensados económicamente por el esfuerzo que supone, en definitiva, eh, haber logrado ser, ser médico de cualquier especialidad, porque esto supone un esfuerzo considerable y además se exige un nivel de, ex de excelencia. Importante, eh, se pide que, en definitiva, las notas sean lo, lo, sobresalientes, y sin embargo, luego pues no se les eh, corresponde con las cantidades que se les abona, con lo cual existe una huida de estos profesionales que, después de ser formados en España, después, después de que España digamos ha cargado con la carga de su formación, eh, resulta que están trabajando o en Estados Unidos o en Francia o en Alemania. Esto entendemos que es un problema porque en realidad también supone eh, una desatención para los, los ciudadanos y para los pacientes. Es decir, existe una financiación insuficiente. En este sentido, eh, quiero recordar una noticia que dio el Economista en fecha de 13 de mayo de 2020, 2021. Perdón. 2021, en el cual se decía que el gasto sanitario se había reducido nada menos que en 11.000 millones, lo cual es una barbaridad. Entonces, eh, eh, esto todavía, digamos que es a más a más de lo, que, de lo que estamos pagando actualmente en carga impositiva, que es tremenda en España, es decir, tenemos una situación prácticamente de, de infierno fiscal, es decir, pagamos barbaridades y sin embargo esto no se corresponde luego con los servicios que nos están prestando. Entonces. Lamento ser un poco tan general, pero entiendo que, desgraciadamente, el servicio que va a prestar este centro va a adolecer de este tipo de problemas. Con lo cual, bueno, pues en la medida en que podamos, habrá que intentar solucionarlo. Uh -huh. Esther, el señor Millet, eh, de alguna manera, se entraba en una, una cuestión más, más general. entenc que, Esther, que és necessari eh, també aprofundir a nivell local el que està passant en aquesta important infraestructura. A veure, està clar que a nivell local eh, el govern de la ciutat ha estat i està en constant contacte eh, intentant que des de la conselleria el més aviat possible se solucione amb l'empresa la situació generada. Eh, tot i això, eh, moltes de les coses que ha dit el senyor Millet, doncs, jo les compartisc. El que passa és que és cert que tant els governs eh, on ha estat el PP o ha estat ara eh, Vox, eh, s'ha demostrat que la lluita per la sanitat pública no és un dels seus forts. És a dir, Eh, no sé, jo com a ciutadana de Gandia i ara com a regidora en l'Ajuntament pense que aquest tema és algo en el que ens hem, hem d'unir tots els grups polítics, no es tracta de quin costat o de quin color sigues, sinó realment abogar per una sanitat pública a la ciutat de Gandia de qualitat eh, vetllant per a aquest centre obriga el més aviat possible, però també per a que l'obertura d'aquest centre no impliqui el tancament de cap altre dels serveis en els que compta la ciutat. Pel que també ens està preocupant molt a hores d'ara és la filtració que s'ha produït en premsa, perquè oficialment no hi ha cap tipus d'informe ni de eh, comunicació oficial, però sí que en premsa ja ha eixit que està en perill el nostre centre de venir i de venir pescar i ahí sí que pense que com a representants de la ciutadania hem d'estar tots units en contra de que això succeïsca i a més continuar reclamant el centre 24 hores del grau, que penso que és essencial per a que tots aquests retards en les cridades, en l'atenció i en tot el que els nostres ciutadans patim dia a dia, doncs s'accelere i cada vegada la ciutat de Gondia és que una sanitat pública de qualitat doncs que doni la resposta que els veïns i veïnes es mereixen. Eh, David, entenc que aquesta d'alguna manera, i unió que reclamava la senyora Sapena, eh, sí que s'ha produït almenys en l'Ajuntament de Gandia eh, sí que s'ha sentit aquesta moció conjunta d'alguna manera tots eh, donant la cara i dient eh, sí, eh, és necessari eh, acometre aquesta infraestructura, eh, que s'acabe ja eh, si n'hi ha algun defecte i també altres qüestions que si es pareix bé també abordarem d'alguna manera i se centre 24 hores eh, en el grau i altres qüestions també relacionades en, en tema sanitari David. Sí, a veure, jo crec que al final també ha que veure un poco eh, la cronología ¿no? de lo que es el Centro de Salud Ahora ¿no? de Royce de Corella. Todo esto al final va iniciado desde el año 2015, cuando se empiezan a. bueno, se cierra para trasladar al nuevo hospital. Eh, y bueno, se pone en estudio qué hacer de, de este de este espacio, ¿no? Eh, pues bien, en el año 2017 al final se, se aclara de que va a ser un centro de atención de salud integrada y de atención de salud pública donde habrá pues, atención primaria, medicina familiar, pediatría, en fin, ¿no? eh, también se podrá contar para eh, el tema de enfermos crónicos, salud mental, e incluso una casa del paciente. Un proyecto de mola ambición, ¿verdad? sí. correcto, que el Partido Popular también teníamos claro que teníamos que tirar por esa, por esa vertiente y también eh, un, eh, ciertos espacios para lo que eran diversas asociaciones como Parkinson, Alzheimer, en fin, todas estas eh, que tenemos en, en la ciudad. ¿no? Eh, pues bien, en 2017... you <laughs> Eh, ...se decide todo esto... ...y por final del 2018... ...se anuncia de que va a haber... Eh, el, ...el proyecto se va a desarrollar en dos fases... ...una de derribo y la otra pues de construcción... ...bien, pues al final todos los partidos políticos... ¿no? ...se ponen manos a la obra... ...con la maquinaria electoral de a ver quién promete... ...el mejor programa... ...me vengo a referir porque esto... ...al final son un total de alrededor 8 o 9 años... ...que se está alargando el Centro de Salud de Ruiz de Corella... ...vale, parece la historia que nunca termina... ...pero bueno, ya por fin... Eh, ha visto la luz y está terminado. Bien, pues eh, lo que vengo a decir es que en el año 2023 eh, hay una propaganda y un autodombo bombo de que por fin el centro de Royes de Corella va a ser abierto y hubo incluso un despliegue a nivel de Consejería de Sanidad, eh, de Diputación, de Centros de Salud, ¿no? eh, anunciando de que por fin en mayo se pretendía ya operar en el, en el centro de salud cosa que, bueno, pues eh, aplaudimos, ¿no? Pero también era un poquito esas promesas electorales ya de cara a elecciones, la misma semana de elecciones, bueno, dos semanas antes, estar haciendo esa falsa inauguración que de poco sirvió, ¿no? Eh, claro, eh, aquí se habla que si al final la consellería en, en, la, en la comunidad valenciana cambia el gobierno, cambia de partido político, ¿no? Y que si viene todo un poquito orquestado por ahí, bueno, no. Eh, yo creo que al final también... Eh, quisimos correr más de lo que el centro de salud tenía avanzado y pues vienen después los retrasos de incluso hasta tres meses que como bien dijo la concejal Liduvina, la encargada del departamento de salud eh, habían habido problemas por parte de la Consejería de Sanidad y que la empresa debía solucionar esas deficiencias y hasta, claro, hasta que no estén defi esas eh, deficiencias solucionadas pues no se puede entregar lo que es la, la obra claro eh, también un poco ya por hacer esa cronología, eh, a mi compañera Esther Sapena, decirle que sí, que el Partido Popular sí tiene claro de que queremos una sanidad pública de garantía y de calidad. El, el mismo presidente de la sanidad, Carlos Mazón, vino a Gandía, eh, expuso todas las ideas y todas esas inversiones que quiere hacer en Gandía, porque Gandía es pieza clave dentro de la Comunidad Valenciana. Y eh, se, uh, se tuvo el compromiso de que iba a acelerar, como fuese, que el centro de de Corella abriese cuanto antes, el centro de salud, que fuese una realidad, que se pusiera ya a trabajar y que fuera disp eh, ya disponible de, de todos los pacientes. Mm, decir a Esther también que nosotros hemos votado a favor de esa moción, de esa declaración en favor de que el centro, el, el centro de salud, tanto de Benipescar, como de Beniopa eh, sigan en funcionamiento, eh, es, es, es preciso si nos estamos eh, igualmente aglomerando toda la, todos los pacientes en los mismos centros de salud y estamos totalmente de acuerdo. Pero también decir que dentro del mapa sanitario que el gobierno del Botánico tenía previsto estaba el cierre, el cierre de esos centros de salud y nosotros nos opusimos a ello. Entonces, mmm, que quede claro que el Partido Popular sí quiere una sanidad pública de calidad y garantizada. Mm. Señor Gil, en Kosovolka se están hablando de problemas en Generic, pero la gente que pasa por allí. no, no ho compren. El fet de que estigui una infraestructura en tants diners gastats per part de la Generalitat, invertits allà per part de Conselleria, i que no estigui en aquests moments obert. Què és el que està passant exactament? Per a, que, no sé si és una qüestió de diners en l'empresa eh, que va portar les obres. Què és el que està passant exactament per a que aquestes sí. obres no, no s'hagin ja eh, definitivament inaugurades? Sí. Ara contestaré aquesta pregunta, però primer vull contestar-li al senyor Ronda i al senyor Manuel. Per què? Perquè ha fet una cronologia, però falsa, una cronologia ajustada al Partit Popular. El qui tanca el centre de salut de l'hospital és el Partit Popular, que desmantella l'edifici i el deixa sense llicència. I és el president Ximo Puig quan ve que se compromet a que s'obrirà un centre en Gandia. I a partir d'aquest compromís del president Ximo Puig és quan nosaltres comencem en l'àrea de salut a treballar per aportar quines són les necessitats de la ciutat. La necessitat de la ciutat és un tancament de tota l'àrea de salut perquè, com molt bé han dit eh, Esther i ja han comentat també Manuel, està saturat el que és el, el centre de Beniopa. I la saturació fa que tots els centres de salut estiguen saturats. Per tant, se necessita aquest centre de tancament i al mateix temps donar resposta a unes necessitats que teníem, que és que l'hospital també és que té una miqueta més buit per a poder ampliar quiròfans i per a ampliar seu, la seva atenció en el trajar de salut mental i també donar resposta a lo que és un centre de dia també de lo que és, de malalties cròniques. Per tant, això es fa en aquesta línia i es treballa aquest projecte en el vistiplau del president Ximó Puig jo què diria? Hi ha hagut una gran diferència de, de 8 anys de govern del, del Partit Socialista, perquè gràcies al Partit Socialista s'han revertit hospitals que havia privatitzat el Partit Popular. Per tant, sí que s'ha fet moltíssima feina i s'han incrementat, en aquest cas, el número de, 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 lo que seria de metges, entre ,600 en 13.600 en aquests 8 anys del que és de Ximo Puig. Però sí que és veritat que falta encara i falta per ahir. Però sí que és cert que en aquests 8 anys han vingut una quantitat d'infraestructures que anem a tindre a la nostra ciutat, no s'han això, com, com sabeu, la coordinadora lineal, com és també el que seria el centre, eh, en aquest cas, l'Hospital Infranto Juvenil, una sèrie que vindran també, que esperem que el Partit Popular les acabe, perquè estan ahí en marxa. Eh, a el que tomen preguntes avui. El, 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 que seria el centre de, de salut de Reus de Corella anava en un avançament de tres mesos. Eh, en, en els seus plaços d'acabament d'obra. Quan passa això es comença la guerra d'Ucrània, per tant es comença la mancança de materials, tenim el tema de la pandèmia, com sabeu, i si no havent tingut la pandèmia i se s'incrementen materials que no es trobaven els materials, hi ha un retrasc que se paren les obres hasta que se troben, sobretot en el tema d'aires que suministes els materials d'aire i tal. Quan s'acaba l'obra que nosaltres esperem, i bé, hi ha una visita de la conselleria perquè l'obra està acabada acabarada a falta d'algunes deficiències que el, una, els tècnics han revisat i que, que l'empresa que, que té que fer. A falta d'això, se fa una visita perquè el centre ja està acabat. De fet, Salut Pública està preparada ja, empaquetada les empreses per al per trasllat, perquè Salut Pública i la plaça ja se podien, d'alguna manera, lliurar i se podia entrar. Però ens eh, arriba en aquest moment eh, el moment de liquidació i en la liquidació, quan es fa la visita de la conselleria en l'empresa, l'empresa diu que hi ha un desajust de diners, que no estan, n hi ha una diferència. I per tant, aquesta diferència, els tècnics de la conselleria diuen que no. No és, un, no és un tema que l'Ajuntament tinga res que veure, ni tampoc es de bon retras de ningú, ni la culpa de ningú, sinó que, com és normal, la nova conselleria, en ese, en ese desajust que n'hi ha, a mi em diuen de l'apartament, de l'antigua direcció, em diuen, mira, no arribem en els plaços, mateix, però això és un tema que se tancarà entre l'empresa, i la conselleria. La conselleria en aquest moment pot eh, perfectament rebre l'obra i després anar, que l'empresa vagi a un contenciós i allà liquiden si li, li ha de pagar més o menys. Oh, no. No, no, no hi ha problema. Aleshores jo, el dia 1 d'aquest mes, faig una visita a la conselleria, a la directora, eh, la subdirectora general de gestió econòmica i inversions, en Juana Belmar. I Juana em diu, eh, mira, esta setmana, demà van els tècnics. A, a lo que és al, al centre. Van a veure si aquelles coses que se va el dia 7 juliol, la, la visita tècnica que van fer els tècnics han arreglar les coses que estaven malament, que són xocotets acabaments, cosetes que no estan bé, si això està bé, a la següent setmana van a fer les proves de llum de lo que seria l'edifici. I si les proves de llum van bé, els aires van bé, començarem a fer a final, a primers de novembre, començarem a fer, en aquest cas, el trasllat ja, sobretot de, de salut pública, que és el primer que estan. La idea quina era? Era traslladar en salut pública primer, s'obria la plaça, la plaça, l'Ajuntament, de carta en la conselleria de part de l'alcalde de Gandia demanant ja la reversió de la plaça perquè la plaça, el manteniment, li toca a l'Ajuntament de Gandia nosaltres vam dir que nosaltres ja podíem fer-nos càrrec de mantindre-la i de tindre-la neta, però ens ha dit la conselleria que no, que volen repartir-ho tot de, completament i, per tant, a partir de, com ens ha dit ella, espera que a primers de novembre s'hagi solucionat aquesta situació que n'hi ha en l'empresa i que se puga ja començar el trasllat. Va primer el que seria eh, salut pública, després van especialitats i després l'últim és la reagrupació de les cartilles perquè la idea de l'abans conselleria era que se, tot se reubicava tot el que seria l'àrea de, de, de Gandia en, perquè hi ha gent de, que està en, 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 el rei de Corea i va també a Corea, per tant, això se té que reubicar. I és veritat que això farà que Beniopa tingui una normalitat que en aquest moment està molt saturada, però sobretot és que el més important en aquest tema és que, com hem dit, estem tots a una, perquè ara està en la pilota de la conselleria Però jo, per què no li he fet guerra des de que vam acabar les eleccions? Jo li vaig dir a la directora, a la subdirectora general, mire, jo no he vingut a fer guerra, perquè comprenc que vostè està entrat nova, vostès tenen que entrar, tenen que nomenar els seus consellers, els seus directors generals, tenen que revisar com està este dossier, i per tant, vostè van a revisar i quan ho tinguin revisat, tindran que fer el necessari per obrir. Què esperem d'aquesta conselleria? Esperem que els 40 professionals nous que s'havien d'incorporar, reincorporen perquè estaven en pressupost. Per tant, això és el que esperem, que complisca el que estava previst en aquest centre. Ja no està en una conselleria d'un color, però no importa el color, que és el que hem dit. Nosaltres el que volem és que s'obri al centre i tots anem a treballar. I, i, I jo què vaig a fer? Ajudar a la conselleria en totes les problemàtiques que pugui tindre, des de fet gestions en Iberdrola perquè estigui la llum, jo sóc la primera persona que tinc més interès perquè he vist una, una i centre. He vist fer el projecte i m'està treballant tot dia a dia en Fernando Mut, que m'ha acompanyat allà, i en l'alcalde de Gandia. Per tant, nosaltres anem a treballar perquè s'obliga el més ràpidament possible ja dic, està les empreses en mobiliari, està comprat, està tot. Jo crec que en aquests moments la conselleria està fent els seus deures, com té de que fer, que és fer les proves ara de llum, conforme estiguen les proves de llum, doncs pues s'obrirà preparats i estat en l'àrea de salut, l'hospital, per a fer el trasllat, i tant nosaltres, l'Ajuntament, també, per a col·laborar amb el que passa, i nosaltres per a rebre la plaça. Hem fet dues visites. Una primera vam fer un informe de parts i Jardins de l'Ajuntament de Gandia. A partir d'aquest informe se va netejar la plaça una altra vegada. Ara, l'altre dia, quan jo li vaig dir a la subdirectora general que la plaça una altra vegada estava en l'Ester Besenal i que la gent no comprenia, perquè això és un motor per al barri. I per tant, nosaltres diem, no solament és un tema de, de salut, perquè va millorar la situació de de venir que està molt, molt saturada, sinó que és un tema també de, de gestió econòmica per al barri que necessita que això s'obliga. Mm Senyor Millet, eh, precisament la senyora Gil toca un assumpte molt important. No és ja només una qüestió d'infraestructura que la necessitem i molt a Gandia, sinó també per al propi barri. Recordem, la barriada de Roses de Corella, després de que desapareguera d'ahir l'hospital, va pegar una caiguda impressionant. En aquest sentit, i és el que s'espera, que d'alguna manera el barri de Roses de Corella es recupere en part gràcies a aquest centre sanitari. Eh, efectivamente es así y, y espera, esper, esperemos que se recupere, ¿no? Pero eh, yo tengo que insistir, es decir, eh, el problema de fondo es que cada vez se destinan menos recursos a sanidad y eso lo sufre al final el ciudadano. Es decir, esa, esa bajada de once mil millones de inversiones en sanidad se produjo en el año 2021 y todos sabemos quién estaba gobernando en el año 2021. Eh, es que hay psiquiatras actualmente que están dando consultas para dentro de dos años. Ah, claro, eh, y, y todos sabemos que este fin de semana aquí en Gandía han habido dos suicidios. Es decir, es que no podemos tener ese tipo de atención a la gente porque en realidad con ese tipo de atención estamos maltratando a la gente. Eh, recordemos que también se ha suprimido la educación especial. Claro, eh, estamos ante un recorte de servicios a, a, la, a la ciudadanía que no se corresponde con el nivel de presión fiscal que estamos sufriendo. Sí, la Eh, parlem precisament d'aquest assumpte també que abordava el senyor Millet respecte a la necessitat d'atendre qüestions relacionades en, en trastorns mentals i que en aquest espai sanitari pues, que d'alguna manera van, a, van a atendre's i derivant també la situació, a cap al, també com comentava la senyora Gil, i nou centre infant juvenil eh, que d'alguna manera van atendre específicament qüestions d'addiccions, conductes relacionades amb aquest tipus de, de trastorns. A veure, el que està clar, eh, per una banda, no és correcte dir que s'ha suprimit l'educació especial, és aposta per un model d'inclusió en el que els xiquets i xiquetes eh, amb necessitats educatives especials o diversitat funcional puguen estar atesos eh, dins de, eh, un espai on, convi on convisquen amb, amb xiquets i xiquetes que no tenen aquestes necessitats perquè està comprovat que la inclusió afavoreix tant a uns com a altres. Per lo tant, el que s'ha suprimit l'educació especial doncs no estic d'acord. Eh, és cert que falten recursos, eh, tant en educació com en sanitat, però també el que vull recordar és tota la privatització que s'ha fet eh, en tots els models que han hagut de govern de, tant del PP com ara Vox està reclamant a nivell de conselleria que se continuï privatitzant la, la sanitat eh, pensa que les paraules de Mazón quan va vindre eh, són esperançadores sempre i quan s'acomplisquen perquè els fets és que ara mateix s'ha recuperat un conseller de sanitat al govern valencià eh, que és l'antic eh, creador de totes les privatitzacions que va fer Saplana. Marciano Gómez eh, formava part d'aquest equip. Aleshores, eh, una cosa són les paraules i altres coses els fets. Esperem que en fets se tot el que se puga a l'obertura d'aquest centre. Des de l'Ajuntament, totes les competències que tenim, que podem assolir en quant a eh, atendre a totes les persones que tenen necessitats de malalties mentals, tant des de la joventut com des de la gent més adulta, estem ficant tots els mecanismes en marxa per a poder fer-ho. Eh, des de la detecció temprana en els centres educatius, que és on jo estic ara mateix en la meva regidoria, s'està eh, ficant tots els medis per a que això s'agilitze i ja és com una detecció temprana i propera, perquè és molt important per a detectar aquests casos eh, la confiança amb, amb, la persona en la que, en la que va atendre't. Per això, eh, tant des de Sanitat com des d'Educació com des de tots els departaments, s'està fent molt d'incapeu en, en l'atenció en els barris, directament de serveis socials, també de, de Sanitat, i el poder tindre centres en els nostres barris pensa que és prioritari per a que això realment se solucione i que, doncs no, no tinguem que estar parlant de suïcides a la nostra ciutat. Evidentment, senyor Ronda, és necessari que una eh, administració pública eh, tendisga a, a tindre el, el, mínim cost en, en qüestions relacionades amb infraestructures i demés, més. Sempre atenent que la qüestió social està ahí i és prioritari les persones per damunt inclús de, dels costos. Però és necessari fer, eh, tindre una competència en, en aquest assumpte. Ho dic més que res pel que està comentant eh, abans la senyora Sapena. En el cas de Beniopo, suprimir certs serveis és necessari arribar a aquest punt? Es pot mantenir una cosa i l'altra? Tindre un, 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 un centre eh, com és el de Ras de Corella operatiu i mantindre per a aquestes persones que recordem, la barriada de Beniopo, eh, n'hi ha molta gent major, que es puguen mantenir aquests eh, serveis diguem, auxiliars? A veure, el dato més clar i que evidencia és les factures que s'han quedat en el cajón per part de de sanidad, no eh, estamos hablando de mil millones o oh, si no recuerdo mal la cifra, pero está alrededor de ahí, o sea es una barbaridad las facturas de sanidad pendientes de pago que hay por parte del anterior eh, gobierno del botánico. Eh, pero bueno es que quiero centrarme bastante con, el, con la situación de, del espacio de, de salud porque parece que el Partido Popular no estaba con la intención o con esas o con esa idea de, de invertir en un centro sociosanitario sí, no. y sanitario de sí, salud sí, no. en el Rey de Corea es mentira el Partido mm. Popular sí estaba dispuesto solo que se estaban estudiando las viabilidades que tenían que haber de ese edificio y, y estoy de acuerdo después hubo, hubo un informe de parte de lo que era eh, técnicos de de la Consejería de que no estaba en condiciones óptimas todos esos hospitales sabemos el tiempo que ya eh, tenía y la falta de mantenimiento, adecuación o reformas que tenía que, que tener. Ustedes al final lo que han hecho es que el centro de salud de Roy de Corella sea al final un autobombo. En, en política, estamos hablando de que en abril hubieron hasta seis portadas de periódico, esto es solo un periódico, pero televisión y radio, de autobombo y de propaganda electoral, tanto para el gobierno de, de, de Gandia, del Partido Socialista, pero como también para Chimo Puig porque sabía la debacle electoral que le iba a venir en la comunidad valenciana. Entonces. Lo que quiero que quede claro es que nosotros sí queríamos un centro de salud y no vamos a cerrar ningún centro de salud de la ciudad. Está, que vamos a hacer que tanto el centro de salud, de, el consultorio de Benio Pescar como el de Beniopa sigan abiertos, porque, lo, como hemos dicho, los pacientes no tienen el por qué estar sufriendo cualquier tipo de recorte eh, de sanidad. Ya pagan bastante impuestos, y ya pagamos bastante como que solo faltaría eso. ¿no? El tema del acelerador lineal que usted ha dicho, señor Liduvina, es por una reivindicación ciudadana. No es que el, el gobierno de la ciudad estuviese haciendo gestiones, no. Es que al final hay una reivindicación, hay un movimiento social en la calle con recogida de firmas y hasta que no se ha logrado no ha estado ahí. El, el Hospital Infantil-Chuvenil, claro que queremos. ¿Cómo no lo vamos a, a querer? Todo lo que sea ayudar a, la, a, la, a los jóvenes de la ciudad y todas las necesidades eh, sanitarias que tienen que haber, nosotros estamos de acuerdo. Entonces, no venga diciendo que el Partido Popular no quiere, queremos una sanidad pública, de, como he dicho y lo voy a repetir mil veces, de calidad, óptima, con garantías, vamos, a, a, a la disposición de todos los ciudadanos, de este servicio, sin ningún tipo de recorte. Culpa, por lo que usted te estaba diciendo de las deficiencias, que si la nueva conseguiría, no la nueva conseguiría, pues mire, yo sí que tengo que decir, ahí hay culpa del anterior conseller. Porque al final, esas deficiencias, usted mismo lo dijo en, en rueda de prensa o en una entrevista, que estaban hechos por culpa de la Consejería de Sanidad. En ese momento es el Eso gobierno es del Botanic. ¿Tien? Bueno, le enseñaré la, la entrevista, es no hay mentiros. ningún problema. Entonces, por el amor de Dios, eh, que quede claro, por favor, Esther, estamos de acuerdo eh, de que va a haber ese tipo de, de defensa de la sanidad pública, por lo que usted dice del anterior consejero. Eh, al final también eh, que haya lo que es una sanidad eh, concertada privada. Yo creo que en algunos eh, momentos pues, los ciudadanos pueden optar a como quieran en la sanidad. Nosotros no estamos por la labor de privatizar los hospitales. Eh, vamos a trabajar en ello, seguramente. Lo tengo claro. Y después, eh, por el tema del barrio, la barriada, eh, yo creo que el, el barrio de Roy de Corella sí tuvo una gran bajada, pero al final, tanto gobierno como oposición, creo que hemos sacado distintas acciones, eh, hemos puesto a disposición del gobierno distintas eh, acciones comerciales, el gobierno y nosotros también hemos buscado inversiones para... Para esa barriada, eh, creo que tenemos que terminar de una vez el trinquet, que de, también va a revitalizar eh, ese barrio. Esa infraestructura ahí tiene que ser terminada. Esperemos que entre los dos colores, tanto del gobierno so de, de Beníredra, el Gobierno de Redrá, que es del Partido Socialista y Candía, puedan llegar a un acuerdo. El nuevo skate park, que también esperemos que se que vea la luz. Y eh, dar no eh, felicitar a, a los negocios del barrio porque han aguantado carros y carretas en poder seguir adelante y sacar. Los que són els seus negocis a flotar. I en un temps de pandèmia, recordem, senyora, senyora Ronda, eh, entenc, eh, l'Iduina, que voldrà contestar sí. a moltes qüestions que ha plantejat el senyor Ronda, però també m'agradaria eh, centrar en una qüestió que, que ha explicat ell, i ser compromís, almenys, eh, segons apuntava ell, de mantenir els consultoris auxiliars tant de venir a pescar com de venir a polidoinar. Bé, bueno, doncs pues mira, com, primer, com, com deia tant per en aquest moment, quan el mapa sanitari es fa, i el centre, de, en aquest cas, el centre de Rodicaria està contemplat, està contemplat el trasllat del parc de cartilles del que seria el centre de Beniopa. L'alcalde, tant en campanya electoral com ara l'altre dia, en la moció que es va presentar, demana que no se tanquen aquests consultoris. Vale, I jo el que di, jo soc respetuosa amb la gent, no com aquests senyors que enganyen a la gent. Perquè aquest senyor voler dir que és culpa del govern actual que no s'hagi inaugurat el centre de Corella, té gràcia la cosa. Com, com ha dit molt bé Manuel, com no haurem volgut nosaltres obrir el centre el dia 1 de maig? Abans de que comenci la campanya electoral, abans de que comenci la campanya i poder haver-ho inaugurat. I per tant, se fa una visita d'acabament d'obra perquè l'obra està acabada. El dia 7 de juliol els tècnics venen a fer una revisió que quina coseta, pues que, si n'hi ha un trosset que no està ben acabat, si n'hi ha un tros que potser s'enganxa una rejoleta, i li fan un informe que tenim nosaltres, que ens passa a la conselleria, per a dir que aquestes coses l'empresa ha de subsanar per a rebre a l'obra la conselleria. Això, segons la subdirectora general del Partit Popular en aquests moments, això l'empresa ja ho ha fet. Con la qual ara ja pot recepcionar la conselleria. I el que dic, jo, a diferència d'aquests senyors, jo soc respetuosa perquè entenc que una conselleria que entra nova, jo, però des del primer dia, mateix que vam entrar al govern, nosaltres de nou, podíem estar fent guerra, diguent, ustedes no abren, ustedes no abren, ustedes no abren, i poden abrir ja. No, he respetat uns plaços que crec que la conselleria té per a posar en marxa un centre tan important com este, perquè va trasllat de personal, va trasllat de salut pública, va dar la reubicació de les cartilles de tota l'àrea de salut, i per tant és un feinón, perquè quan a un no li canvien el metge, no li senta molt bé a vegades. Claro. Que si està content en el seu metge i te passen a un altre metge, no, a vegades no estàs si content. I canvien de centre. I canvien de centre, per tant, és es que visquem a Roig de Corella com jo, i mos canvien allà al costat, estarem super contents. Però a millor el de Beniopa que té un metge, i viu en Roig de Corella, i té un metge en Beniova que li encanta... Claro, no li, han, no li agrada aquest canvi, manteneu. Però, això claro, és es un treball que se té que fer i la conselleria té que fer en temps i forma. Jo no només vull dir, senyor Ronda, vostè va tancar el centre de Roig de Corella i el van deixar sense llicència i el van desmantellar. I després el senyor Torró va fer un concurs d'idees para ver què hacíamos allí, que va presentar allí en el Passeig Germanies. No diguen mm. coses que no és, no s'invente històries. Final, en mal moment podia vostè, hi un centre de salut perquè l'havia havia llevat vostè la llicència de centre de salut. I qui recupera aquesta llicència? La Conselleria de Chimo Puig. Que el Sr. Puig, Puig i tot i que s'és la reducció a nivell estatal, s'han invertit 438 milions en hospitals i centres de salut en la, en la comunitat valenciana. La major oferta mai de, de centres de salut o de centres com el d'Oliva, que també està en marxa, que s'ha fet en molts anys en la comunitat valenciana. Per tant, que ha recuperat la sanitat pública, i com diu vostè, jo, quan arribi jo ara a les meues àrees, si tinc un regidor que ha estat abans i té de l'any, hi ha factures per a firmar i les firmaré i se pagaran. Però el mateix en la conselleria. Però el que s'ha fet aquesta conselleria i s'ha despesa s'ha vist en aquest cas, en aparatos mantens per a, a l'atenció de les persones, en augment de metges, que l'Hospital de Gandia estava a mínims quan va entrar Ximo Puig i no tenia per donar assistència i que, havia i que ara ja s'estava estabilitzant en el tema de les plantilles tema que ara veurem ara, ho tenen vostè d'ahir. Jo espero que vostès, les 40 persones, s'incluïsguen. El que m'he dit, jo, eh, jo us respeto perquè nosaltres, quan es va fer el centre de salut Reis de Corella, va fer un, un informe de l'àrea de salut. És l'àrea de salut que avalua quants metges n'hi ha, quantes infermeres i què necessitats tenen. Per tant, la nostra voluntat, i des de l'alcalde de Gandia ho ha expressat a Aixina, en la visita de Carlos Mazón, i l'altre dia en el conseller, el, el nostre alcalde li va dir, jo no vull que es canvi, que es tanqui Benipescar ni sí, no. opa. I això també li va dir al nou gerent de salut que es va presentar l'altre dia, que va tenir reunió amb l'alcalde de Gandia. Per tant, aquest alcalde, igual que vostè, sempre fet una moció, que la, la van preparar des de l'àrea nostra, des del govern de Gandia, mm -hmm. perquè tots firméssim en la mateixa línia. I mireu vostè, antes, quan el senyor Andrés Puig va venir a demanar la meva assignatura per al centre per a, per a lo que seria l'accelerador, jo li va dir, "Mira, Andrés, jo no te pute eh, firmar això, perquè jo sóc govern i jo estic en la conselleria reclamant ese ese acelerador i jo t'acompanyaré sempre." Això o sea, el senyor Andrés Puig ho pot contestar. Des d'abans, dos abans, estava la, la presidenta del de Càncer, Maribel Codina, i jo reclamant això. Que hagi ajudat o que no això, però la realitat és es que van vindre cinc aceleradors per a tota Espanya i un d'ells està en Gandia, amb una conselleria del Partit Socialista. Gràcies, senyora Gil. Anem a deixar, eh, de moment, un punt ja a part, en aquest cas, perquè ens anem a publicitar, però tornem de seguir. Reprenem de nou l'anàlisi recordem, estem abordant aquesta qüestió del Centre de Salut Integral de Ros de Corea, les causes que estan derivant en aquest retard i les possibles solucions, eh, evidentment, al respecte. I ja estem en l'apartat de conclusions i reprenem el programa, precisament, el senyor Millet, eh, al voltant de, no ja en format titular, perquè tenim una miqueta més de temps, quines serien les principals conclusions del debat d'avui? Eh, entendemos que, vamos a ver, eh, Vox no ha gobernado nunca, con lo cual las acusaciones que se vierten de contrario de que Vox quiere privatizar, nosotros apostamos por una eh, sanidad pública y de calidad, que la hemos tenido siempre, pero la estamos perdiendo a consecuencia de las reducciones de presupuesto que estamos sufriendo. Entonces, eh, para nosotros ese es el principal problema. Eh, respecto al centro de ros de Corella, eh, evidentemente es un gran centro arquitectónicamente, pero no podemos aceptar que se trate de un mero lucimiento ¿no? por parte del gobierno municipal de que mira qué centro más estupendo hemos hecho. No, se trata de dar servicio al ciudadano y servicio día a día y dar un servicio eficaz y un servicio rápido, cosa que no se está haciendo actualmente. Y entonces. Se trata de abordar esto de la mejor manera posible. Recordemos que, por ejemplo, eh, Gandía tiene un gran patrimonio eh, de, de instalaciones deportivas, pero el problema es que luego no se mantienen las instalaciones deportivas. O sea, que digamos que la solución de los problemas no es in, inaugurando, abriendo centros, instalaciones... No, no, se trata de dar un servicio al ciudadano. Y ese entendemos que es el problema. No se puede admitir que se den consultas a dos años vista después de que se haya peticionado la consulta. Eh, no se pueden admitir esos recortes, queramos o no, de 11.000 millones de buenas a primeras del sector eh, sanitario. Y no se puede admitir, a pesar de que la, la compañera se ha opuesto al tema, evidentemente se ha suprimido la educación especial. Es decir, estamos intentando desde Vox que el ciudadano sea consciente de que tiene que reclamar sus derechos, que tiene que reclamar su dignidad y tiene que reclamar esos servicios que en definitiva tanto cuestan y tanto se publicita luego que con eso paga sus impuestos, sus impuestos pagan estos servicios. ¿no? Es decir, te, que tiene que existir una correlación entre lo que se paga y lo que se percibe, cosa que en estos momentos no existe. Conclusió, senyors de Pena. Eh, bueno, Vox no ha governat, per sort, a la comunitat valenciana, el País Valencià encara, però eh, aquí mm, si fiques privatització en Sanitat i València, el primer que eix és el diario.es del dia 9 de agost, vol el al PP para que la Generalitat Valenciana privatice de nou els hospitals que volveren a la gestió pública, Parla específicament del de Torrevieja. Eh, Aleshores no sé, no han governat, però la intenció, pensé que no s'han amagat. Si algo tenen és es que no s'han amagat mai de qui són i lluitar pels serveis públics no és un dels seus forts, ni ho han portat en programa, ni és algo que abanderen. Per altra banda, si parlem de forats, entenc que mai és un bo rebre una competència en forat econòmic, però per forat el que va deixar Torró a la nostra ciutat en tan sols 4 anys, que ens costa tots els anys 8 milions d'euros, en els que podríem estar eh, treballant per una sanitat de qualitat més propera gestionada per l'Ajuntament dir que des de compromís sempre hem estat tant al govern de eh, en conselleria com des d'aquí l'Ajuntament eh, treballant per una sanitat pública per uns serveis públics de qualitat continuarem en la mateixa línia fent, eh, intentant fer pinya en tots els grups en tots els grups polítics per tal de, eh, que les mocions que isquen siguen eh, unànimes eh, per, en defensa de, dels, tant del Roig de Corella per l'obertura com dels centres que ja tenim i del grau que no hem parlat que és tan necessari l'obertura 24 hores. I que de segur abordarem en, en propers programes. Senyor Ronda, conclusions per part del Partit Popular. Ah, no, eh, creo que queda claro que el Partit Popular de Gandia va a defender los intereses de la ciudad eh, allá sea el color que, que sea en el gobierno de la Generalitat. Queda claro y plasmado que Carlos Mazón tiene una gran ambición de nuestra ciudad, eh, lo ha demostrado, lo ha Dicho eh, de manera verbal, se va a haber eh, realizado en la ciudad durante esta legislatura, seguro, apuesto por ello. Eh, que no vamos a permitir ningún tipo de cierre en, oh, en de, de consultorios auxiliares o centros de salud en nuestra ciudad, vamos a defenderlo al más no poder. Respecto al centro de salud del Grau, pues sí, es una reivindicación de esta ciudad, también del Partido Popular, por fin se va a lograr, abrirá 24 horas, es una promesa que se va a llevar adelante y eh, decir ¿no? a la ciudadanía que eh, todo lo que sea servicio público tiene que ser de garantía de calidad, eh, sin ningún tipo de recorte, se va a luchar por ello y eh, que también lo que es al, a ese barrio ¿no? Eh, seguro que el gobierno y va a tener la oposición de cara. Y le tendemos la mano que para todas aquellas acciones y necesidades que tenga que hacerse en ese barrio para llevarlo adelante, de que sea más barrio ya de lo que es, más grande de lo que ya es, nos van a encontrar y fuera crispaciones y cualquier color, eh, estamos a la disposición. Y pues, el punto y final a este programa, señora Gil. Sí. Pero yo creo que recalcar que esos es que parla eh, Manuel no se han producido a, a, a lo que sería la desmeta valenciana en estos momentos. Aquest tema és comenten els programes de, de vos, comenta el Partit Popular que té un conseller que ve les privatitzacions, però nosaltres, mentre jo soc una persona que sóc una persona sempre animosa no? I, que, i que pense que la conselleria he deu de complir, ara està en el seu sostre el tema d'obrir aquest centre, té que incrementar i ficar-hi 40 persones que n'hi des de l'Ajuntament de Gandia se treballa perquè no es tanquen aquests dos espais que són venir i venir pescar, perquè la voluntat dels veïnats i nosaltres estem en ells, i sobretot hem de tenir en compte que nosaltres treballem per a aquelles persones més vulnerables, treballem per a una sanitat pública de qualitat, i ahí es trobarà la conselleria, siga del color que siga. I així és el que jo vaig fer. He fet en els 18 anys treballar per a que aquest centre estiguera, i com volia el senyor Ronda, no vaig deixar que no s'obriga. Vale, o sea que jo uh -huh. ja he estat en la consiteria i aniré tots els dies si fa falta fins que el centre s'obriga. I els ciutadans de Gandia tenen el meu compromís de treballar sempre per la millora de la seva salut des de tots els àmbits, com sabeu que ho estem fent. De senyora Gil, pues espere que la nostra audiència hagi trobat resposta, almenys, en el que està passant en, en aquest centre, important centre de, de Ros de Corella, i que esperem i que confiem en, en, la paraula de la senyora Gil eh, que puga ser eh, obert en, eh, en, properes, en properes dates. Ho deixem així, senyor Millet, senyora Gil, senyora Sapena i senyor Ronda, moltíssimes gràcies per la presència de tots vostès a aquesta taula. Esperem eh, de cara a la setmana que ve nous temes i que estiguin ahí, com sempre, eh, escoltant i veient l'anàxi.